estás? ¿Tú bé? Sí, estupendo. ¿Qué tal, Susana? ¿Cómo estás? Molt bé, molt contenta avui. Sí? Avui és un bon dia, avui no? Avui és un gran dia, sí. Fantàstic. Sí, sí, sí. Què va passar ahir? Doncs que em van operar fa 15 dies i ahir el metge em va trucar i em va dir que tot estava net, tot estava fora i no haig de fer tractament ni res i... Bueno, ja em puc oblidar... Festa gran. ...de tot, sí. Festa gran. Sí, sí. Hòstia, quin... Quin alleujarament, no? De cap, mental, amb tot el que m'has explicat que tenies, no? Sí, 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 ha sigut una... Bueno, és que no hi ha millor notícia que et diguin que pots oblidar-te d'un problema tan important com aquest. I aquests mesos com han sigut? Molt durs, però, bueno, perquè al principi va ser un cop molt dur quan em van trobar el tumor i em van dir que era maligna, però... després em van dir que doncs era un tumor que si es treia doncs ja era molt inicial i que al principi no passava res, que màxim doncs, hauria de fer una mica de radioteràpia. Perquè ho has detectat, temps? Sí, es va detectar, perquè jo era algú que ja m'anava vigilant, era un voltet. Que... Per tu mateixa o no, el metge? Ecografies, anava fent ecografies cada any i aquest any la radiòloga va dir punxem-lo. I llavors vaig tenir la malaltia. I després el metge em va dir, bueno, és una mala notícia, però dintre de les males notícies és una bona, perquè si es treu això, si es confirma el diagnòstic, el tractament és radioteràpia i en principi res més. Però després les proves es van anar complicant. I finalment doncs, s'ha allargat tot el procés perquè al final em van dir que m'havia de treure els dos pits perquè van trobar més coses. Vaja cop, no? Sí, sí, però en realitat necessitava fer net. I, bueno... I jo ja volia. O sigui, el cop va ser doncs, quan em van dir que s'havia de treure tot, absolutament tot. I llavors, doncs, per una dona especialment és bastant xocant, però el primer és el primer. I tant. I ja està fet. I fa 15 dies estic molt millor del que pensava i a més amb la notícia d'ahir, doncs ja... Perfecte. El nen, un nen, no? Un nen, sí. Te'l mires amb uns ulls d'alegria i il·lusió que no veies. Que no puc deixar de plorar. Ojalà sempre es plorés per notícies com aquestes. Exacte, sí. Perfecte, perfecte. Bueno, doncs ara cap endavant, vitalitat, a viure. Reconstruir i ja està. I estàs guapíssima, o sigui que amb això no hi ha problema. Moltes gràcies.